va haver una temporada que es veu que es feia ermites a tot arreu. No, per, no sé, jo crec que més aviat devia ser quan hi ha una malúria en una ciutat, que tothom deia, anem a veure si ens treuen la malúria, fem un senyal de cara a Déu amb aquest aspecte. Me'n recordo perquè quan estava sense sostre i tot això, a la porta posava el cicle. I em sembla que posava el segle XII, una cosa així. Aquesta església va ser feta per un mariner que s'estaven ofegant. Aquí s'hi deia missa i feien festa el dia dilluns de Pasqua. Era com una plec i es feia ball quan hi anaven en carro i es feia plec el dilluns de Pasqua.